Avui, al Fricandó Matiner. Avui, al Pitet, vull parlar d'una cosa que va passar ahir al vespre. Volem fer difusió d'una denúncia que va fer ahir per Twitter el nostre company periodista d'esports, Aleix Pariser, presentador del primer toc a RAC1 i membre de l'equip del Barça Juga a RAC1. El coneixeu, no? Sí, sí. Sabadell. Doncs es veu que els agents d'una patrulla camuflada de la Guàrdia Urbana de Barcelona van parar-lo i van posar-li una multa per conduir suposadament, presumptament, amb auriculars. L'Aleix diu que no duia auriculars i, de fet, va convidar els agents a fer un registre del vehicle perquè comprovessin que s'estaven equivocant, però no hi va haver registre. Hola. La Guàrdia Urbana va dir que no, que l'havien vist amb auriculars i que sí que, finalment, el van acabar multant. I el nostre company, enfurismadíssim, es queixava ahir amb aquest vídeo a Twitter. Escoltem-ho. Gravo aquest vídeo perquè estic realment indignat del que m'ha passat. Surto de la feina, carrer intensa de Barcelona, 7:45 del vespre, del dijous 21 de març, i una patrulla de la Guàrdia Urbana, amb un cotxe camuflat, de color blanc, cotxe camuflat, matrícula 8184KLC, em para i em demana que el segueixi. Jo el segueixo amablement, els hi pregunto què he fet, quina infracció de trànsit he comès, i em diuen que portava uns cascos a l'orella. Els hi dic que em sap greu, però s'han equivocat, que jo no tinc cascos al cotxe, que poden registrar-lo, poden registrar-me a mi, que jo no porto cap mena de casco, i em diuen que sí, que no els menteixi, que sí, que em posaran una multa de 200 euros. I els dic, perdoni, senyor agent, no tinc cascos inalàmbrics, perquè no m'ha donat encara de sí per comprar-me'ls, i no portava cap mena de casco. Vostè s'ha confós mirant la meva orella. Sisplau, demostri'm que tinc uns cascos aquí al cotxe. Registri'm a mi de dalt a baix, registri el cotxe de dalt a baix, i demostri-m'ho. I si troba uns cascos, li pagaré la multa. I em diu que no, que el 2% de la gent només diu la veritat, que el 98% de la gent diu mentides. I li dic, doncs no serà el meu cas? I no, m'ha fotut la multa de 200 euros. Estic indignat, indignat. Perquè això és un procés recaptatori, doncs endavant, vinga, ens inventem que la gent té cascos al cotxe i anem fotent multes a 200 euros a tota la gent que circula per Barcelona. Digueu-me què puc fer, sisplau. És que no vull pagar la multa, no la penso pagar, perquè aquest senyor ha mentit en aquesta multa. Jo no tinc cap mena de casco al cotxe i jo no sóc tan imbècil per anar conduint amb cascos, val? Jo sóc una persona que quan tinc una infracció de trànsit la reconec i pago totes les multes. Totes les meves multes estan al dia. Totes les meves multes estan al dia. Tots els meus impostos estan al dia. Mira si sóc bon ciutadà. I si hagués portat cascos i hagués dit, té vostè raó, perdoni, estava fent una trucada que no havia de fer, i hagués acceptat la multa. Jo sóc així. Però li he demanat, sisplau, que em demostrés on eren els cascos i no li he donat la gana. M'ha fotut la multa igualment. Així que, sisplau, feu retuit, feu difusió d'aquesta injustícia que m'acaba de passar i digueu-me què puc fer, perquè no penso pagar la multa. Vinga, gràcies. Adéu. Bona nit. Visiblement emprenyat, l'Aleix Pariser, que jo me'l crec, el coneixem personalment, treballa a la redacció d'esports. Només cal veure el vídeo per adonar-se que molt probablement està dient la veritat, i si això realment li suposa haver de pagar una multa de 200 euros per una cosa que no ha fet, és una injustícia i s'ha d'anunciar. De fet, demanava ahir a Twitter que hi haguessin retuits, hi ha hagut milers de retuits, sí. Molts comentaris, alguns diuen així, per exemple, el Pau Torres, també company del Versió RAC1, diu, entenc i comparteixo la teva indignació, a mi fa un parell de setmanes també em va caure una multa d'aparcament per deixar la moto estacionada al costat d'un cartell d'aquells provisionals de prohibit aparcar quan les dates ja havien passat. No hi ha dret. Un usuari que diu Miquel, que es diu Miquel García, diu, ho tens fotut, 1, presentar recurs, 2, via judicial, i dependrà de les proves. Posar càmera al cotxe i no tornar a botar Colau mai més. Hola. Diu per aquí. @indignao, diu, eso que no te ha puesto una multa a un conductor de grúa con el talonario de un agente de la Guardia Urbana. Hola. Cuando lo pillé que iba a ponérmela salió por patas. Hi ha molts comentaris, un altre del Marc Mundet que diu, em va passar amb un semàfor que no m'havia saltat, aturaven un per un a tots a l'avinguda Tibidabo, 200 euros, i com vaig i com que em vaig mossegar una poma davant la poli, 200 més per distracció, com per parlar pel mòbil, total 400 euros i 6 punts del carnet. Bueno. Ollo. Hosti, no va pillar aquest, Sí, va pillar fort aquest tio. Fricandó Matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.